14 de setembre, dia de juïssos, Sofia i Roberto, els encarregats de prendre foc a l'última mascletà. Per la vesprada, tots a punt per celebrar la processó del dia de Sant Lluís Gonzaga, patró de la joventut, on tots volen ser partícips i veure l'elegància dels festers i les festeres. Els més menuts també han disfrutat de les festes patronals. Anem tots els xiquets a la processó i anem a acompanyar els lluïssos i a les filles de Maria. Hi participem perquè n'hi ha molta gent mirant-la. Se ho hem passat molt bé perquè per la nit anàvem a les discomòbils totes juntes. Molt bé, ens han agradat molt els tratges i molt boniques. Els festeros han fet unes festes molt xules i ens ho hem passat molt bé. M'encantaria ser festera. Amb la creu al capdavant comença la processó. Els primers que la seguissin són els xiquets i les xiquetes de Benaguasil, però també participen la cofradia de la Mare de Déu de Montiel, així com la clavaria i els festeros del 2020. Venim així a la provessó per a preparar-se ja i, pues, no sé, per a veure un poquet com va la cosa. Som 50, més o menys. Som 25 i 25. Som una colla gran este any, també. Afrontem l'any amb moltes ganes, amb molta il·lusió i amb ganes de que comenci ja. Els carrers de Benaguasil s'inunden de joventut. Els festeros de 2018 participen per última vegada en un acte festiu i ho fan emocionats recordant el seu any. Els fede acompanyar a tots els festeros del 2019, a totes les filles de Maria, als festeros majors, és molt bonic i fer-ho al costat de molts festeros, reviure els moments de l'any passat, un sentiment inexplicable. És un poquet triste, però a la vegada emocionant perquè ja és l'últim dia i ho celebrem tots junts i tots contents. Visquem aquest dia amb molta il·lusió per acompanyar als lluïssos i a les filles de Maria d'aquest any, però també amb un poc de tristesa perquè és la nostra última processó. Però bueno, estem acompanyant a Sant Lluís. Ponerse por última vez el vestido, todos juntos, muy emotivo, triste, pero emocionante igualmente. Però sense ells, sense el seu suport, no podria ser possible. Els pares i les mares dels festeros 2019 també han sigut partícips de cada acte fester i litúrgic. Este any ha sigut molt especial per a tots els pares, per a les mares, perquè els xiquets i les xiquetes ens han transmès la seva il·lusió i la seva alegria i nosaltres hem vibrat amb ells en els actes en els que han participat i que han organitzat. I la veritat que és un any que com a mare m'ha fet moltíssima il·lusió. Este any ha significat molt per a nosaltres perquè la veritat que a banda que els xiquets ho han passat molt, molt, molt bé, els pares han disfrutat igual o millor que ells, perquè ha sigut una cosa inolvidable. I per tancar la processó del dia 10, els lluïssos i les filles de Maria del 2019, amb somriures d'alegria per celebrar el seu dia gran pel que tant han treballat durant tot l'any. Una processó guiada per Sant Lluís Gonzaga, que ja els ha unit per a sempre. Se ho hem passat superbé, ha sigut un dels millors anys perquè hem estat en amics, molt bona festa i al final així tot com hem volgut. Estem disfrutant molt este any i esperem que l'any que ve festeros tinguin este temps tan bonic que ens ha tocat. Han sigut unes festes meravelloses, se ho han passat superbé, totes les festerilles festeros junts, fent festa i bueno, avui arriba el final i la veritat és que és una llàstima, però bueno, tot té un punt i final. És un dia molt especial per a tots nosaltres, con mucha alegría de este día y con unas ganas de disfrutar este día. Sí, la veritat que sí, que estem molt contents, se van passar superbé. Representant del poble, com deu ser, hem acudit a tot el que hem pogut, i més, si podia ser, i avui a representar el nostre patró, com s'ha fet tota la vida, i a disfrutar la discomòbil d'esta nit. I en acabar la processó, mascleta nocturna a càrrec de la pirotècnia Benlloc i macrodiscomòbil per acabar unes festes magnífiques.